germans, és un goig trobar-nos de nou. El Senyor és bo i ens regala un nou diumenge per poder celebrar el nostre culte, per poder celebrar que un dia com avui el Senyor Jesucrist va ressuscitar i ens va donar la vida a tots aquells que hem dipositat la nostra confiança en ell. Ja fa molts dies que estem confinats, per això ho fem per mitjà de la tecnologia, de l'ordinador, del telèfon, de les tablets. Ja fa dies que estem tancats i això ho comencem a notar, hem de ser sincers. Hi ha germans que em comentaven aquesta setmana que això comença a pesar. I a mitjà de tot això podem caure en la desesperança o podem caure en l'angoixa o podem caure en diferents sensacions que no són bones, en diferents estats d'ànim que no són bons. Sentim que l'estat d'alarma s'allarga, això ja és segur, ja s'ha provat. Sentim que molt probablement durant molts mesos no podem tenir una vida normal com teníem abans. Sí que es parla ja d'una desescalada, el Senyor gràcies, amb molta prudència, però es parla d'una desescalada i si el Senyor ho permet podrem anar tornant a la normalitat. Però no hi haurà una normalitat exactament igual a la que hi havia abans. I com ja us he dit, això podria arribar a pesar en els nostres cors. El Senyor Jesucrist, que ens coneix molt millor que nosaltres mateixos, el Senyor Jesucrist que et coneix en tu i no per fora, coneix el teu cor, sabia que aquestes situacions vindrien. Sabia que tot això s'esdevindria. I no només ara, al llarg de la història han anat passant coses i el Senyor va voler donar paraules d'ànim i d'encoratjament. Jo vull llegir-vos aquestes paraules en el dia d'avui, per això us convido a que busqueu l'Evangeli de Mateu. Anem al capítol 6 i llegirem els versets del 31 al 34. Evangeli de Mateu, capítol 6, versets del 31 al 34. I diu el Senyor, per tant, no us preocupeu pensant què menjareu o què beureu o com us vestireu. Tot això els pagans ho busquen amb neguit, però el vostre Pare Celestial ja sap prou que en teniu necessitat. Vosaltres busqueu primer el regne de Déu i fer el que hi vol, i tot això us ho donarà de més a més. No us preocupeu, doncs, pel demà, que el demà ja s'ocuparà d'ell mateix. Cada dia en té prou amb els seus mals de cap. Bueno, podeu comprovar que el Senyor Jesucrist no va voler enganyar mai a ningú, no va dir que les coses serien senzilles per nosaltres. De fet, l'últim dels versets diu, cada dia en té prou amb els seus maldecaps. És una realitat que de fet estem vivint avui. Però ara, abans de lloar, abans de sentir la predicació, jo vull fer esment, vull posar l'accent allà on el Senyor Jesucrist el posa, i és en l'ordre de prioritats i en aquelles coses que han de fer niu en els nostres cors. I aquestes es troben en el verset 33. Diu, vosaltres busqueu primer el regne de Déu i fer el que hi vol, i tot això us ho donarà de més a més. Tot això us ho donarà de més a més. És segur. Per què? Perquè tenim bones intencions, perquè tenim bons desitjos. No, perquè ho diu Déu. Perquè el teu pare així t'ho ha promès. Perquè el nostre pare així ens ho ha promès. Nosaltres busquem el regne, nosaltres mirem el Senyor, nosaltres lluem el Senyor, omplim els nostres cors del seu esperit. I la resta? La resta ja ho posarà el Senyor. La resta ho enviarà el Senyor, que és bo, que sempre és bo. Anem a pregar, anem a tancar els nostres ulls, anem a posar-nos davant del Senyor, anem a posar aquest culte també davant del Senyor. Senyor, et donem moltes gràcies pel dia d'avui. Gràcies perquè podem tornar a reunir-nos. Gràcies, Senyor, perquè podrem lluar, Pare. Gràcies també perquè podem sentir la teva paraula. I et demanem, Senyor, que ens ajudis a tenir cors tendres, cors que et busquen a tu, cors que volen servir-te, cors que en realitat miren a tu, la teva voluntat, el teu regne, i no els nostres propis desitjos o fins i tot els nostres sentiments que són canviants. Per això volem entregar aquest culte a les teves mans, el volem posar davant teu, perquè tot el que fem avui, Senyor, tot, la lluança, la predicació, tot, sigui per la teva glòria i per la teva honra. Gràcies per tot, Senyor.
en el nom i pels mèrits del teu fill Jesucrist. Amén. Amén, germans. Jueu amb força, jueu al Pare Celestial que ens estima i ens protegeix. Salmo 27, 1. Jehová es mi luz y mi salvación. ¿De quién temeré? Jehová es la fortaleza de mi vida. ¿De quién he de atemorizarme? Estamos confinados, pero qué bueno es alabar a nuestro Dios. En el Salmo 27, el versículo 4, dice: Una cosa he demandado a Jehová, esta buscaré, que esté yo en la casa de Jehová todos los días de mi vida, para contemplar la hermosura de Jehová y para inquirir en su templo. En la siguiente canción, pues vamos a contemplar la hermosura de Jesús. Siempre llamarán para
Bon dia a tothom. Una abraçada telemàtica a tots els germans i germanes de l'Església Evangèlica de Vilassar de Mar. Us trobem molt a faltar, però també donem gràcies a Déu que permet que continuem tenint els cultes dominicals amb aquest mitjà i a pesar del confinament. Bon dia també a tots aquells que us uniu amb nosaltres pel canal de YouTube. Espero i desitjo que aquesta predicació sigui de benedicció per tots vosaltres. Avui meditarem sobre l'aparició del nostre Senyor a Abraham a les alzines de Mamre. Aquest és un fet històric a la vida d'Abraham, que ja tenia 99 anys. I això és perquè el nostre text, el Senyor corrobora la promesa que l'havia fet 24 anys enrere a Abraham quan estava acampat a l'oasis d'Aran. Tindrem una miqueta de història bíblica. En el capítol 11 de Gènesis es narra la història de Babel, però als darrers versets, el 27 al 31, ens explica on estava Abraham. Diu, llista genealògica dels descendents de Tera. Tera va ser el pare d'Abraham, Nahor i Aran. Aran tingui un fill que es va dir Lot, però Aran va morir abans que el seu pare Tera, al seu país natal, a Ur de Caldea. Abraham i Nahor es van casar. La muller d'Abraham es deia Sarai i la de Nahor es deia Milca. Era filla d'Aran i germana d'Isca. Sarai no tenia fills perquè era estèril. Tera va prendre el seu fill Abraham, el seu net Lot i la seva nora Sarai, muller d'Abraham, i des d'Ur de Caldea s'encaminà amb ells cap al país de Canaan. Però arribats a Aran, s'hi quedaren a viure. Tera morí a Aran a l'edat de 205 anys. Vet aquí la promesa també. Amb el capítol 12 de Gènesis, ara els versets de l'1 al 3, just a continuació de la lectura anterior, diu: El Senyor va dir a Abraham, vés-te'n del teu país, de la teva família i de la casa del teu pare cap al país que jo t'indicaré. Et convertiré en un gran poble, et beneiré i faré gran el teu nom, que serà font de benedicció. Beneiré els que et beneeixin, però els que et maleeixin els maleiré. Totes les famílies del país es valdran del teu nom per beneir-te. Recordem que Abraham no tenia fills i Sara era estèril. Bé, acompanyeu-me doncs a la lectura del text que avui ens ocupa, que es troba a Gènesis 18, versets de 1 al 15. Compartirem una pantalla amb vosaltres. He posat el títol de la predicació Un convidat especial a taula. I el text diu així: El Senyor s'aparegué a Abraham a les alzines de Mamre. Abraham seia a l'entrada de la tenda quan la calor del dia era més forta. I va veure tres homes drets a prop d'ell. Tan bon punt els veié, corregué a trobar-los des de l'entrada de la tenda. Es va prosternar fins a tocar terra i digué: Senyor, si m'has concedit el teu favor, et prego que no passis de llarg sense aturar-te aquí amb el teu servent. Permeteu que portin aigua per rentar-vos els peus i reposeu a l'ombra d'aquest arbre. Entretant, aniré a buscar alguna cosa per menjar i refareu les forces abans de continuar el camí. És per això que he passat prop del vostre servent. Ells li van respondre: Fes tal com has dit. Abraham entra de pressa a la tenda i digué a Sara: Corre, pren tres mesures de farina blanca, pasta-la i fes-ne panets. Després va córrer cap al ramat, tria un vedell tendre i gras i el donà al mosso perquè el preparés de seguida. Quan l'animal ja era a punt, va prendre mató, llet i la carn del vedell. El s'ho serví i es quedà dret al costat d'ells a l'ombra de l'alzina mentre ells menjaven. Llavors li van preguntar: On és Sara, la teva esposa? Abraham va respondre: És dintre la tenda. Un dels hostes va afegir: L'any vinent tornaré per aquest temps i Sara, la teva esposa, haurà tingut un fill. Sara ho sentia des de l'entrada de la tenda, darrere d'Abraham. Abraham i Sara ja eren vells, carregats d'anys. Sara, que ja havia passat l'edat de tenir fills, es posà a riure, per dins tot dient-se: A les meves velleses tornaré a sentir plaer ara que el meu marit, el meu senyor, també és vell? El Senyor digué a Abraham: Com és que Sara ha rigut pensant que una dona tan vella no pot tenir fills? Hi ha res impossible pel Senyor? L'any vinent tornaré per aquest temps i Sara haurà tingut un fill. Sara, mentint per por, va assegurar que no havia rigut, però ell va insistir: Sí, ha rigut.
Bé, fins aquí la predicació de la paraula de Déu. Ara ens trobem a Abraham, a les alzines de Mamre, però com ha arribat fins aquí, des d'Aran? Per poder mostrar-los els seus viatges i coordinar-lo amb els capítols que ja hem passat de Gènesis a la Bíblia i en el que els parla de cada un d'aquests viatges, compartirem una altra pantalla. Amb el mapa que esteu veient, és un mapa de Canaan. L'ampliaré una mica més perquè tingueu una imatge de la zona. Al cantó superior esquerre es poden identificar les actuals Itàlia i Grècia. A la part inferior esquerra ens trobem amb Egipte i entre el nord i el sud es troba la part oriental del mar Mediterrani. Al centre el trobem amb el país de Canaan, més al centre encara et trobem al país d'Amon i separat Canaan d'Amon pel riu Jordà, que va des del mar de Galilea fins al mar Mort. Més a la dreta, o més a l'Orient, trobem Babilònia, la ciutat d'Ur i el golf Pèrsic, amb tota la Mesopotàmia. Però clar, aquest és un mapa que no està a escala. M'agradaria compartir amb vosaltres un mapa a escala perquè veieu la comparació. Aquest és un mapa a escala real en què es pot veure a l'orient del mar Mediterrani. Això és Egipte, això és Israel, això és Síria, això és Iraq, això és Jordània, això és l'Aràbia Saudita. I aquí és on està el gran figurat d'Ur de los Caldeos. Fixeu-vos realment el viatge tan enorme que va fer des d'aquí fins a Israel. Al centre d'Israel trobem una petita entrada, que és on es troba Jerusalem. I a la dreta és la Cisjordània. Una mica més avall de Jerusalem és on estan les alzines de Mamre. Tornarem a la pantalla original. Farem una ampliació. I explicarem una miqueta com va anar. Abraham travessa el territori fins a Siquem, a les alzines de Moré, i el Senyor es va aparèixer i li va prometre aquest país a la seva descendència. Abraham va fer un altar. D'allà es va anar a la muntanya, a l'est de Betel, i va plantar la seva tenda des de Betel a Ponent i Jai a Llevant. En aquell lloc va dedicar un altre altar al Senyor i va invocar el seu nom. Després, i per etapes, Abraham va anar avançant cap al Negev. Veieu, des de Siquem, intentaré centrar el cursor, des de Siquem, amb un altar, va passar a Betel i Hai i després lentament va arribar fins al desert del Negev. Esdevingué en aquests moments una època de gran fam i Abraham va anar cap a Egipte. Penseu que en Egipte es van produir les mentides, és quan va tractar Sara com la seva germana o la va presentar com la seva germana. Van ser expulsats per Faraó després d'una bona repressió. Això es troba al capítol 12, dels versets 10 al 20. Tornant d'Egipte, es produeix les baralles entre els pastors de Lot i Abraham. I això, aquí es produeix la separació de Lot. Penseu que ara havien arribat a una zona entre Betel i les alzines de Mamre. I estaven a la muntanya i es veia la llanura de Jordan. Recordeu que Lot va elegir les ciutats de Sodoma i Gomorra i Abraham va aixecar el campament i va anar a viure a les alzines de Mamre. Ara sí que estem a les alzines de Mamre i aquí es produeixen molt dels events i de les situacions que hem anat parlant en els capítols anteriors. En el capítol 14, en versets 13 al 16, Abraham allibera Lot i Melquisedec. El beneeix Abraham. Això es va produir al nord de Damasc. Penseu que des d'on estava, des de les alzines de Mamre, quan va lluitar amb els cinc reis, va pujar molt més a dalt d'on es veu aquest mapa. Perquè en la realitat Damasc està a Síria i molt més a dalt. O sigui, és pràcticament la mateixa distància que hi havia d'Ur fins a Siquem que va fer anar a Abraham des de les alzines de Mamre cap a Damasc a alliberar el seu nebot.
Abraham torna a les alzines de Mamre i es produeix l'aliança del Senyor amb Abraham, als capítols Gènesis 15. Es va produir el naixement d'Ismael, també a les alzines de Mamre. Abraham tenia 86 anys, ho trobem a Gènesis 16. I es va produir una aliança perpètua entre el Senyor i Abraham, per extensió la seva descendència, fent la circuncisió com a senyal i canvis de nom d'Abraham a Abraham i de Sarai a Sara. En aquests moments, Abraham tenia 99 anys i Ismael 13. Bé, deixarem aquí la presentació i tornarem a Gènesis 18, de l'1 al 15. M'agradaria parlar amb vosaltres de l'amistat de Déu. I per això introduiré aquesta amistat en dos versets. Abraham va creure en Déu i Déu li ho comptà com a justícia. Per això fou anomenat amic de Déu. Això ho trobem a Jaume, capítol 2, verset 23. Però també trobem la paraula de Déu aquest altre. Vosaltres sou els meus amics si feu el que jo us mano. Ja no us dic servents, perquè el servent no sap el que fa l'amo. A vosaltres us he dit amics perquè us he fet conèixer tot allò que he sentit del meu pare. Aquest es troba a Joan 15, els versets 14-15. En el primer ens parla de l'amistat de Déu amb Abraham i en el segon ens parla la paraula de Déu de l'amistat del Senyor Jesucrist amb nosaltres. Voldria desenvolupar tres qualitats d'aquesta relació d'amistat de Déu amb Abraham i de Déu amb nosaltres. Tres característiques que no han de faltar a les nostres vides com a cristians. La primera característica o qualitat és la companyia. El Senyor s'apareix a la porta de la tenda d'Abraham quan la calor del dia era més forta per fer-li companyia. Però qui era aquest Abraham? Era un home que havia deixat el seu país, la seva família, la casa del seu pare. Havia vist morir el seu pare Aran abans de començar el viatge. Havia posat en perill a la seva muller Sara quan va estar a Egipte. Havia vist com el seu nebot posava les tendes al costat de Sodoma i Gomorra. Havia perdut el seu estimat Lot perquè el van agafar prisioner. Havia lluitat amb 5 reis. No tenia fills. Havia comès pecat amb Agar. Va tenir problemes amb Sara. Va passar per una circumcisió amb avançada edat. Abraham havia canviat. Havia caminat per fer i en entera obediència a Déu, però encara no havia pogut palpar les coses que Déu li havia promès. És difícil quan estàs passant per dificultats a la vida, quan els amics no et comprenen, quan estàs confinant durant una pandèmia, quan la família no el comprèn, quan els fills se'n van, quan no tens parents propers, quan no tens amics, quan tens problemes a la feina. En aquestes circumstàncies, el millor és la companyia de Déu. Mai ens hem de sentir sols. En qualsevol situació, hem d'estar segurs de la companyia de Déu, perquè Déu és el Déu dels orfes i de les viudes. Si mai m'abandonessin pare i mare, el Senyor em recolliria. Això ho trobem al Salm 27. Però per Abraham, la companyia de Déu es va mostrar en un àpat. Per a nosaltres, que tenim a l'Esperit Sant, la companyia de Déu es troba en tot moment. Jo sóc amb vosaltres dia rere dia fins a la fi del món, diu a Mateu 28. Germans, no tingueu cap dubte que en moments de tristesa i temor podem aixecar els ulls al cel i dir al Senyor: tu que vas mostrar-te company d'Abraham, tu estàs a la meva vida, en companyia permanent. Les teves promeses són també per mi. En aquest moment d'angoixa i tristesa vull tenir contacte amb tu. Vine, estiga't amb mi. Amb humilitat t'ho demano, ja que estar amb tu és el més important. En aquests moments, fora de tu, res resitjo a la terra. Bé, la segona característica o qualitat és la comunicació. En les alzines de Mamre, el Senyor va tenir comunicació a Abraham. Fixeu-vos en la conversa. I Abraham digué: Senyor, si m'has concedit el teu favor, et prego que no passis de llarg sense aturar-te aquí amb el teu servent. Permeteu que portin aigua per arrentar-vos els peus i reposeu a l'ombra d'aquest arbre. Fes tal com has dit. I a la sobretaula, els homes li van preguntar:
on és Sara, la teva esposa? Abraham va respondre, és dintre la tenda. Un dels hostes va afegir, l'any vinent tornaré per aquest temps i Sara, la teva esposa, haurà tingut un fill. Després d'una breu puntualització en el text, versets 11 i 12, perquè prenguem consciència de la situació en la que es trobaven Abraham i Sara, d'avançadíssima edat, el Senyor digué a Abraham, com és que Sara ha rigut pensant que una dona tan vella no pot tenir fills? Hi ha res impossible pel Senyor? L'any vinent tornaré per aquest temps i Sara haurà tingut un fill. Això és una demostració total de l'omnisciència de Déu. Estava al cas, inclús, de lo que pensava darrere de les cortines de la tenda Sara. Ens ensenya l'omnisciència de Déu, però també veiem com hi ha una comunicació real, una comunicació de la propera que estava la plasmació pràctica de les promeses, al naixement d'Isaac. Quina bona comunicació, quina bona notícia. Però no acaba aquí. Uns versos més endavant, ja després del verset 15, el que estem tractant, el nostre text ens diu Abraham els acompanyà per acomiadar-los més endavant. El Senyor es deia per si mateix a dins seu, per què haig d'amagar a Abraham el que faré? Llavors, el Senyor digué a Abraham, el clan que puja contra Sodoma i Gomorra és molt fort, és greu el seu pecat. Els dos homes que acompanyaven el Senyor se'n van anar cap a Sodoma, però Abraham es quedà encara davant d'ell. Sembla com el Senyor, com si el Senyor li digués als àngels, aneu vosaltres cap endavant, que jo vull quedar-me una estona per comunicar-me amb el meu amic. Vull petar la xerrada. Vull tenir comunicació i comunió amb Abraham. Nosaltres no tenim només la promesa de la seva presència. Jo sóc amb vosaltres dia rere dia fins a la fi del món, com diu Mateu 28. No és només teologia, no és només doctrina, és comunicació. És temps diari amb el nostre Déu. Tornem a llegir els versets de Joan 15. Vosaltres sou els meus amics si feu el que jo us mano. Jo no us dic servents, perquè el servent no sap què fa el seu amo. A vosaltres us he dit amics perquè us he fet conèixer tot allò que he sentit del meu pare. Això és comunicació. No hi ha secret entre el Senyor i nosaltres. El Senyor Jesús ens va fer conèixer tot allò que havia sentit del Pare. La comunicació entre el Senyor i Abraham en el capítol 18 es va produir en dos fets. La revelació de l'embaràs de Sara i la revelació del judici sobre Sodoma i Gomorra. Per a nosaltres, la comunicació és per revelar-nos les riqueses de la seva gràcia. I la tercera característica o qualitat de l'amistat de Déu és la compassió. A pesar del nostre pecat, a pesar del pecat d'Abraham o a pesar del pecat de Sara, el Senyor és misericordiós i compassiu. En el verset 10, el propi Senyor diu, l'any vinent tornaré per aquest temps i Sara, la teva esposa, haurà tingut un fill. Sara ho sentia des de l'entrada de la tenda darrere d'Abraham. Aquestes paraules les va dir estan de sobre taula. Abans, Abraham es va posternar fins a tocar terra. Abraham va córrer i va fer córrer Sara. Abraham va servir l'àpat als viatgers. I a la sobretaula va haver-hi entre Déu i Abraham companyia, comunicació i compassió. El Salm 38 diu, Senyor meu, els meus anhels són davant Teu. No et passen per alt els meus gemecs. Déu veia en els ulls d'Abraham i en el seu semblant quin era el seu anhel. El seu anhel era tenir un fill. I Déu, en la seva infinita misericòrdia, va tenir compassió. I li va concedir a Isaac, de la seva descendència arribaria el nostre Senyor Jesucrist. La compassió de Déu amb tots nosaltres és que ens va concedir el que anhelava el nostre cor. Necessitàvem el perdó. Necessitàvem un salvador. I el Senyor ens el va concedir. Ens va enviar el Senyor, el seu fill, el Senyor Jesucrist, que va venir a morir pels nostres pecats. Abraham es delectava en Jehovà i és per això que el Senyor li va donar el que desitjava el seu cor. Que sigui el Senyor la teva delícia, ell et donarà el que desitja el teu cor. Ho trobem al Salm 37. O bé, demaneu i no rebeu perquè ho heu fet amb malícia, amb la intenció de malgastar-ho, tot el mal plaer. Ho diu a Jaume 4. O bé, glòria a Déu, que amb la força que actua en nosaltres pot fer infinitament més de tot el que som capaços de demanar o entendre. Ho trobem a Efesis.
si tens manca de pau en la teva vida, si tens tristesa interior, si tens inseguretat, és possible que estiguis mostrant que estàs deslliurat de Déu. Et manca una relació íntima amb el Senyor. Però tot i això, Déu té compassió de nosaltres, perquè ens veu com a ovella sense pastor. Delecteu-vos, doncs, en Jehovà. Cerqueu la comunió íntima amb ell i digueu, com diu el salmista, el Senyor és el meu pastor, no em manca res. Em fa descansar en prats deliciosos, em mena el repòs sobre l'aigua i allí em retorna, em guia pels camins segurs per amor del seu nom. Ni que passi per la vall tenebrosa, no tinc por de cap mal. Tu, Senyor, ets vora meu, la teva vara i el teu bastó em donen confiança. Això és el que volia compartir amb tots vosaltres. Que el Senyor vol fer-nos companyia, vol comunicar-se amb nosaltres, vol tenir compassió i tot perquè el Senyor Jesucrist ens va fer els seus amics. Preguem. Senyor i Pare Celestial, et donem gràcies perquè has volgut ser amic nostre, Senyor. I no ens has amagat res de la teva voluntat. Senyor, gràcies perquè has estat acompanyant-nos i estaràs fins al fi de les nostres vides. Senyor, gràcies perquè et comuniques amb nosaltres, tant amb la paraula com l'oració. Senyor, gràcies també perquè has sigut misericordiós en nosaltres. Gràcies perquè ens has perdonat. Gràcies perquè has tingut compassió. Gràcies, Senyor, perquè vas enviar el teu fill a morir per nosaltres. Senyor, t'estem agraïts i et demanem que cada dia més i més gent escolti la teva paraula, es rendeixi a tu, confessi els seus pecats i tu els beneeixis, com has fet un dia amb nosaltres. Gràcies per tot, germans i amics. Que el Senyor us beneeixi i us guardi.